Bueno, tenim Sara Gallego, que acaba les semifinals de les 400 metres tanques, 11a posició global, fregant el teu rècord d'Espanya a 1,5 dècima. Jo crec que no estàs satisfeta. Explica'ns per què. No estic satisfeta, jo crec que perquè estic acostumada a anar a campionats internacionals i fer marca personal, bàsicament. I no ha sigut el cas, sé que he estat molt a prop i al final és un campionat del món, o sigui, és el màxim nivell que pot tenir un atleta, per tant haig d'estar contenta, però els atletes són molt ambiciosos i jo ho soc molt exigent a mi mateixa i bueno, doncs sé que m'hagués agradat estar en marca personal, vale, no he entrat, m'he quedat a 3 posicions, això no és una cosa que em deixi preocupada, al final sabia que era una cosa molt, molt, molt difícil, les meves probabilitats eren molt baixes, però almenys si hagués fet marca personal doncs m'hagués quedat satisfeta del tot, no? I ha sigut aquest punt de dir, ostres, no he passat, no passa res, però és que tampoc he fet marca, llavors m'he quedat una miqueta amb aquestes ganes d'almenys m'hagués agradat una de les dues, no? Però bueno, el balanç en conjunt és molt bo, és el meu primer campionat del món, he corregut contra els millors, ahir contra Sydney i avui contra Femke, estic al màxim nivell, és un campionat del món, ningú et regala res i bueno, al final feliç d'estar aquí i de poder competir contra els millors. I a nivell de sensacions, què et quedes de cara a l'europeu? Em fa ràbia perquè no he tingut les sensacions que vaig tenir al Campionat d'Espanya. Allà crec que vaig aconseguir un nivell d'estat de forma molt òptim, em sentia molt lleugera, em sentia forta, tècnicament molt controlada, amb molta confiança en mi mateixa i aquí m'ha faltat una mica de tot, no? M'ha faltat una mica de tècnica, una mica de confiança, una mica de força, una mica de tot, però bueno, crec que aquesta lleugeresa la podem recuperar per Múnich, encara queden unes setmanetes, podem seguir treballant i podem arribar com vam estar al Campionat d'Espanya. Bé, creiem que no acaba el teu protagonisme no acaba aquí al Mundial, perquè em sembla que encara falta el relleu. Sí, en principi formo part d'aquest relleu, fins la nit anterior el seleccionador no ens diu qui correrà, per tant no puc assegurar que sortirà ja el relleu, però sí que puc dir que formo part del relleu i que tant de bo sigui una de les escollides per córrer, em fa il·lusió també, és una prova molt maca i crec que després d'aquí he demostrat que puc estar fent com el mixta, que puc fer uns 51 mitjos i m'agradaria estar allà per competir un cop més en un campionat del món. Molta sort i gràcies per atendre'ns a Carrer Lliure.